És molt probable que per realitzar les nostres factures disposem d'un programa creat per a tal efecte o almenys d'un full de càlcul, però recordem que sempre el cervell l'haurem de posar nosaltres per molt que ells en pugui fer el càlcul. Tot seguit veurem com aplicar percentatges i, més interessant, com treure'ls per si hagués de fer alguna correcció. Recordem que els tipus d'IVA a Espanya a partir del 2012, any de l'última reforma, són el 21% pel general, el 10% pel reduït i el 4% pel superreduït. Si el nostre client a més té la condició de minorista, caldrà aplicar-li el recàrrec d'equivalència, que té una equivalència precisament d'un 5,2 pels productes d'IVA de tipus general, de 1,4 pel tipus reduït i del 0,5 pel tipus superreduït. Recordem que s'han d'aplicar els dos impostos en el cas de que sigui minorista. Si bé probablement disposarem de programes de facturació o almenys fulls de càlculs perquè facin les operacions, és evident que el cervell li hem de posar nosaltres. A continuació veurem diversos casos on aplicarem els percentatges corresponents a IVA i recàrrec d'equivalència, però també els sabrem treure fins a tornar al punt inicial de base imposable i poder fer correccions si s'escau. En aquesta primera columna, casos 1, 2 i 3, ho exemplificarem només amb l'IVA. Així doncs, per obtenir la quota d'IVA, multiplicarem base imposable pel tant per cent corresponent. I finalment, per obtenir el total, agafarem la base imposable i li sumarem l'IVA. Ja tenim el primer. Repetim l'operació pel següent. Base imposable multiplicat pel tipus d'IVA, en aquest cas un 10%, quota de 10, i el total serà 100 més 10. I un darrer cop. Agafem la base imposable, IVA de tipus reduït, 4%, i també obtenim el total de la factura. Ara, per treure el percentatge aplicat, en aquest cas l'IVA, el que hem de fer és agafar el total de la factura i dividir-ho entre la unitat i el tant per cent corresponent, en aquest cas un 21%. Hem recuperat la base imposable. Si repetim el procés, recordem-ho, agafar el total i dividir-ho entre la unitat 1 i el tant per cent, en aquest cas 10. I un darrer cop, agafar el total i dividir-ho entre la unitat i el tant per cent. Aquí és fàcil equivocar-se. 4%, 1,4, no. 4%, 1,04. Ara repetirem el procés pels casos 4, 5 i 6, afegint-li el recàrrec d'equivalència. L'essència és la mateixa. Aplicarem l'IVA sobre la base imposable, 100 multiplicat pel 21%. I recordem que el recàrrec d'equivalència aplicat a minoristes també s'aplica sobre la base imposable, per tant, 100 multiplicat per 5,2%. Utilitzarem l'autosuma per obtenir el total de la factura. Repetirem el procés. Base imposable multiplicat pel IVA, en aquest cas, IVA reduït 10%. I el recàrrec d'equivalència també aplicat sobre la base imposable multiplicat per 1,4%. Tornem a aplicar l'autosuma. Un darrer cop. Base imposable multiplicat per 4%. IVA superreduït. I finalment, base imposable multiplicat per recàrrec d'equivalència 0,5%. El total de la factura, en aquest cas, 104,50 cèntims. Ara tornarem a desfer els canvis fins a tornar a la base imposable.
Sembla més complicat, però no ho és, perquè els dos impostos s'han aplicat sobre la base imposable. Per tant, en el primer cas, el total de la factura hem de dividir-ho entre la unitat i el sumatori dels dos tants per cents. 21 més 5,2 seria 26,2. Però com que evidentment ja hem gastat la coma, ens queda 262. Quan fem intro, les bases imposables coincideixen. Repetim el procés. Igual. Total de la factura dividit entre la unitat, coma, i el sumatori dels dos tants per cents. En aquest cas, 114. 10 més 1,4. I el darrer seria el total de la factura dividit entre la unitat i el sumatori dels dos tants per cents. En aquest cas, 0,45. 4% més 0,5%. I d'aquesta manera ja podem muntar factures i treure-li els percentatges aplicats si convingués per fer una correcció.